010, què és? 010, per a qui? 010, per a què? 010, quan? 010, com? 010, on? 010. Les respostes ben aviat. 010, què és? El telèfon d'informació de la ciutat de Lleida. Com tramito el permís per a un gual d'obres? 010, per a qui? Per a tothom. Quina és la farmàcia de Guàrdia de Balàfia? 010, per a què? Per facilitar la vida a la ciutat de Lleida. Pot dir-me l'autobús que para a prop del camp de futbol de Lleida? 010, quan? 24 hores, 365 dies. On puc demanar un certificat d'empadronament? 010, com? Marcant el 010. Necessito l'adreça de l'aula municipal de teatre. 010, on? A la ciutat de Lleida. Em pots dir on venen les entrades per al concert de dissabte de l'Ax Ambustó? 010. El telèfon d'informació de la ciutat de Lleida.